Botarell ha estat un dels municipis més castigats aquest passat estiu pels problemes de subministrament d'aigua a causa de la sequera. El poble s'abasteix de pous propis que enguany han sigut incapaços de recuperar-se davant la manca de pluja general dels darrers mesos. Una situació que des del municipi esperen solucionar definitivament abans de l'estiu de 2024 amb la connexió dels seus dipòsits amb l'aigua del Consorci d'Aigües de Tarragona que arribaria des del municipi veí, Montbrió del Camp. Un projecte que està en fase de redacció i que ja compta amb una subvenció de l'Agència Catalana de l'Aigua. L'aigua del CAT, d'aquest mini trasbassament, arriba fins a Montbrió, que és el municipi veí, i llavors doncs, estem en fase de redacció de projecte per portar aquesta aigua fins aquí al municipi, però bueno, entre acabar tota la fase de redacció, les expropiacions que s'hagin de fer i els drets de pas d'aquesta tuberia que ens porti l'aigua fins al dipòsit d'aquí del municipi, calculem poder començar aquestes obres a principis del 2024 i que ja estiguin acabades abans de l'estiu del 24. Per tant, situació crítica, si no plou, la tindrem sobretot aquest estiu vinent del 23. Aquest estiu, Botarell ja s'ha vist obligar a dur a terme restriccions d'aigua, amb talls en el subministrament durant les nits i fins i tot amb la necessitat de portar camions cisterna al nucli principal del municipi. Uns talls en el subministrament que també han evidenciat les mancances en la mateixa xarxa municipal. L'obrir i tancar aigua no és una solució bona tampoc perquè, ostres, hem vist, no?, que tots aquells punts de la xarxa d'aigua on era una mica vulnerable, doncs en donar les empentes de la pressió d'aigua d'obrir-la i tancar, doncs han tingut una quantitat de fuites molt important. I bueno, això també ens ha fet veure doncs, que una part de la xarxa municipal del poble l'hem de canviar, hem de buscar els recursos per fer-ho. El problema s'incrementa a la urbanització de les Costes, que fa mesos que s'abasteix amb camions cisterna. De fet, aquesta urbanització es troba a 4 quilòmetres del nucli de Botarell i com a solució s'ha optat per connectar-la al dipòsit del municipi veí de les Borges del Camp, a només un quilòmetre. És una situació així una mica diferent. I bueno, la previsió és d'iniciar aquestes obres el primer trimestre de l'any entrant, de l'any 2023. I bueno, estem una mica així a l'espera perquè les Borges del Camp tampoc té un subministre garantit i si no plou doncs ho tornarem a patir a tots els municipis i sobretot aquesta línia nostra, no? El Forja, les Borges, Botarell, que patim més aquesta sequera. Els municipis de les Borges del Camp i el Forja esperen també poder connectar-se en un període curt de temps a l'aigua del CAT per garantir el subministrament d'ús de boca durant tot l'any. Tot plegat en un moment que els embassaments de Siurana i Riudecanyes es troben al 8 i al 15% de la seva capacitat respectivament.